Unes 700 persones falten cada any a Gandia. Quines opcions troben a l'hora d'organitzar un soterrament que va al morir-se a la nostra comarca? Sabien que ací es trobava l'antic cementeri de Beniopa i que encara n'hi ha restes soterrades? Com han canviat els costums? Este cementeri data de 1925 i que a hores d'ara s'ha quedat menut i necessita una ampliació. De tot això i molt més, es parlem avui en este reportatge especial al voltant de la mort i de la festivitat de Tots Sants. Amb una telefonada com esta es posa en marxa tot l'equip de la funerària i tanatori Quissà amb un objectiu principal, fer que el dur moment d'acomiadar-se d'un familiar siga, dins del que cap, el més suportable possible. Per saber com es treballa en el sector funerari, com evolucionen les cerimònies i serveis, hem quedat avui amb Juanjo Ramos, director del tanatori Quissà. La primera telefonada, pues, intentem explicar-los a les famílies el protocol que anem a seguir. Depenent de si falta tenir el domicili, o un hospital, o una residència, es diguem el que necessitem com a primerament per tramitar totes les coses, que són el DNI, saber si disposen d'un seguro de defunció. Perquè sembla que no, però porta molta burocràcia, veritat. Sí, pareix que no, però són moltes coses. Sí que és cert que el que és la fase inicial, que és la de recollida del difunt i tramitació inicial de registre d'això, pues, es fa en un espai de temps de menor a 24 hores, s'ha de fer tot, en poc de temps s'organitza tot, i després sí que està la post-tramitació, que són aquestes coses que parlem de certificats de defunció, tema d'herències, tema d'últimes voluntats i tots aquests tràmits. Vaig llegir un article que deia morir-se és gratis, faltaria més, vaig llegir això, i és cert, vull dir que morir-se és gratis. Ara, si sol·licita els nostres serveis, doncs, evidentment, com a empresa que som prestadora de serveis, doncs, qualsevol servei es paga. Entonces, en funció de lo que la família tria, doncs, evidentment té un cost. Hi ha gent que sí que vol fer ús de la sala de tanatori, n'hi ha qui no, n'hi ha qui vol flors, n'hi ha qui no en vol, n'hi ha qui vol un nínxol, no sé, en Gandia que valga 1.460 euros o que en valga 543, doncs, evidentment, depenent del que trien, pues té un cost el muntant final. Sí que és cert que la percepció en el carrer és de que morir és car o el que diuen, però evidentment si sumem totes les coses i a banda li afegim que des del 2012 se'ns aplica el 21% d'IVA a tots els gastos, pues, sí que fa pujar molt la factura d'un funeral. Hi ha serveis bàsics, que diríem que recollida difunt, un acondicionament més bàsic, potser no n'hi ha un funeral perquè la gent no desitja, no volen flors, això és el que diem un servici directe, bé de cremació o bé d'inhumació, i el que és un servici estàndard o normal, que és el que solen fer, pues, el més comú, que es fa als pobles, a Gandia, pues, sí que sol portar una corona de flors a un centre, es fa una missa o un responso així en el tanatori, i una caixa, pues, de gamma mitja, per dir-ho d'alguna manera. Pues, si vols, fem una volteta per les instal·lacions i continuem parlant. Perfecte. Sobre els 3.000 euros val este servei bàsic complet, però les opcions que tenim avui en dia per acomiadar-nos d'un familiar han evolucionat moltíssim en els darrers anys. El que està clar que cada vegada els soterraments són més senzills. Sí, cada vegada més la gent ja no vol fer ús del velatori. No sé si és una pràctica que ve un poc viciada des de l'època de Covid en la que no es podien celebrar velatoris, i molta gent, pues, com a que ho ha agarrat ja com un costum, simplement tenim el difunt en les càmeres per conservació i al dia següent o quan la família ens diu, pues, organitzem el funeral ja bé en la capella o en l'església. Però bueno, això que són coses que van canviant, i sí que és cert que cada vegada es serveix perquè la cosa social està canviant un poc i la joventut ja no és tan partidària de fer tanta pompa i tanta cosa com fa uns anys, i sí que és cert que va fent-se tot un poc més bàsic, per dir-ho d'una forma. No, vull dir, ja fa uns anys que la tendència era de que cada vegada més, no sé,
les famílies mateixa venien a recepció, dir-li a ma mare que tanqueu per la nit, que volem anar a descansar, o dir-li a la meva germana que no vull que es quedin tota la nit. Un poc va ser la gent la que anava marcant-nos el camí de que al final els tanatoris la decisió que s'ha pres és de tancar. Nosaltres ara mateix així en els nostres tanatoris obrim a les 9 del matí i tanquem a les 10 de la nit, considerem que és un horari prou ampli de visites, i a partir d'ahir la gent se'n va a descansar i el dia següent pues, torna a vindre un poc més descansar per poder rebre les visites i fer-ho tot un poc més portador, per dir-ho. Si fem una ullada pel que fa als rituals, també estan evolucionant. A banda de donar servei a altres religions, no sols la catòlica, cada vegada més augmenten les cerimònies laiques. Pues estem a la sala multiconfessional d'ací del tanatori, així és on celebrem les cerimònies. I a dia d'avui, pues, igual les fem de catòliques, que en fem d'evangelistes, anglicanes, laiques, vull dir, laiques o bé la família les celebra, o nosaltres tenim uns quants textos que el nostre personal pues, pot llegir i fem una celebració un poc adaptada als clients, que això és una cosa que comença a fer-se cada vegada més. Ja no dic que la cerimònia o el funeral laic, sinó intentem o s'intenta fer més una celebració de la vida d'aquesta persona. Aleshores, la família ens diu, pues mira, li agradava aquest tipus de música, o volíem dir aquestes paraules, o que parlàrem un poc del dia que vam anar de paella, o anècdotes, es parla un poc més de celebrar la vida d'aquesta persona. En els anys que porten el sector han vist de tot, i jo sempre dic que podria escriure un llibre de coses d'aquestes, però bueno, de lo que tenim així, pues, peticions pues, de que vinguera alguna persona a cantar, no sé, l'himne regional, altres persones que... Pues mira, voldríem que dins de la caixa li poseu, no sé, una guitarra, un paquet de tabaco... Les opcions com veuen per acomiadar-nos d'un familiar són infinites. Igualment, cada vegada més s'opta per la cremació. De fet, a la Safor, la meitat dels soterraments es fan en cremació. Pensa que és un canvi generacional, la gent, per dir-ho d'una forma, s'ha fet un poc més moderna, i la incineració dona possibilitats posteriors a la cremació, com urnetes xicotetes, colganters, en els que sempre portes un poc de cendra del teu ser estimat darrere, el tema de les urnes que plantes un arbre, pues a mi fas un forat, cendres, arbre, i després pues el valor sentimental que vulguis donar-li tu de que aquest arbre va eixint i està ahí, no sé, està ton pare, està l'abuelo, està l'abuela, i això com a que li dona algo més de vida posterior a la mort front a la inhumació, que es queda des d'un nínxol, es posa a la làpida i ahí s'acaba el procés. Front a un nínxol sí que sol ser prou més barat el que és el tema de la cremació. Entonces, molta gent potser ho tria per tema de social o de mentalitat, i altres també pel tema econòmic. Vull dir que a banda, si agarrem un nínxol que té un cost prou elevat i a banda després s'ha d'afegir una làpida, que no sé, no toca molt el tema de les làpides, però al mínim jo crec que 700-800 euros valdrà una làpida, d'ahir en amunt. Entonces, en la cremació estem parlant que al voltant de 600 euros tenim el que és el procés de cremació en la seva urna, pues s'abarata molt el servei en aquest aspecte. Hi ha gent que ja, mentre estem fent la contractació, ja ens diuen no volem que s'incinere la persona, però no volem les cendres. Llavors en firmen un document de renúncia en el que ens autoritza a que passat un temps podem, diríem, reciclar aquestes cendres. El que solen fer és portar-les al cementeri, a la fossa comuna, i ahí les depositem, i passat aquest temps ja està. O sigui que... I també en tenim d'altres que no renuncien en el moment inicial de la contractació i diuen a la setmana que ve vindrem per les cendres. I passa una setmana, dos, tres, anys, i tenim les cendres així que formen part ja de la família, per d'alguna forma. No sabria dir-te exactament, però més de 25 casos sí que tinc jo d'urnes. Que no han vingut a per elles. No. I bueno, quan arriba Nadal, es dona bon Nadal a tots. Un apunt, existeixen fins i tot urnes biodegradables en el mar i empreses nàutiques del port de Gandia que es porten a alta mar per llançar les cendres i es donen les coordenades exactes. Això sí, s'ha de demanar permís. El fet que els soterraments siguin cada vegada més senzills es nota també en l'evolució dels fèretres. A dia d'avui n'hi ha més varietat que abans, que antes eren totes oscures per d'una forma i totes en brillo. I avui en dia pues, hi ha diferents tonalitats de color, diferents maderes, diferents formes,
i està també els fèretres ecològics, que són els que gastem a dia d'avui, no sé, com este, per exemple, que són fèretres que estan preparats per al procés de cremació, perquè no porten vidre, no porten ferratges metàl·lics, els tapissats són 100% cotó i aptes per a la cremació, i després no porten poliments, està tot fet a l'aigua, que diguem. Vale? Són fèretres especials per a cremació. La gent avui en dia comença per lo bàsic i com a molt la gamma mitja. És a dir, hem anat reduint games de fèretres perquè la gent sí que és cert que cada vegada li dona menys importància al fèretre. La tendència d'abans, estàvem comentant, de que la gent venia i volien el millor per a son pare i la caixa més bonica per a ma mare. Tot això en els últims anys ha canviat, la gent busca coses més senzilles, més bàsiques, i és rara ja la vegada que alguna família que vulguin un poc distingir-se en el fèretre. Som una empresa de serveis integrals, és a dir, que donem tant el servei com de funerària, serveis funeraris, tanatori i crematori. Prioritàriament la gent ens porta roba per vestir al difunt. Hi ha casos que volen que vagi al fèretre tancat i potser ens diuen pues, prepareu-lo en un sudari, que es vega sol el que és la zona de la cara per si algú vol despedir-se i ja està. Però majoritàriament, sobretot en els pobles també, la gent va vestida. Entonces, tots els arreglem així en el tanatori, perquè no sé si ho han comentat abans, però el que és el tema de fer velatoris en domicilis, diria que jo el que portem d'enguany no n'ha fet cap, la majoria ja o tots venen al tanatori, i així els arreglen tots i els presentem o bé en sala, si han contractat la sala, o els deixem en càmera, si és càmera, i ja per al dia següent o els dos dies fer el que és el funeral, soterrament o cremació, el que s'hagi de fer. Deixem el tanatori Guissà i el seu professional equip amb una conclusió clara. Els ritus funeraris estan canviant. I si alguna persona sap d'aquest tema, és Emili Selfa, qui fa anys que recull la memòria oral de la comarca amb entrevistes a persones majors dels nostres pobles i que acaba de publicar l'article La mort en la Safor. És evident, hi ha una transformació, ha hagut una transformació social, és un canvi de la societat respecte al tema de la mort i, evidentment, les famílies tenen una tendència cada volta a simplificar els aspectes socials de la mort, perquè hi ha que tenir present que antigament la mort era una cosa que es vivia socialment, és a dir, la família que no sentia conhortar de la resta de la població, doncs era, li faltava alguna cosa i es vivia molt socialment. De fet, doncs en els pobles, els rosaris es feien en les cases, tot el carrer aportava caïdes, és a dir, era una cosa en la que es compartia i era molt important allò de tindre bon enterro. Tindre bon enterro volia dir que havia participat molta gent i que la família era solidàriament es vivia el dol. Es passava, evidentment, no existien els tanatoris i, per tant, els velatoris, tot el procés previ de la mort, no era hospitalari, o sigui que ja era un procés en què el poble vivia al voltant del succeït que s'esperava en molts casos i estava el pernoliar, l'assistència religiosa i després, lògicament, tot l'acompanyament, el cerimonial del propi soterrar, que hi havia diverses categories, o sigui, que hi havia també, segons la disponibilitat econòmica de la família, hi havia diverses categories de soterrar i tot això es vivia pues, en un ambient en què les famílies es jugaven un poc l'honorabilitat també de la pròpia família. La manera en la qual celebrem Tots Sants també ha canviat al llarg del temps. La costum de visitar els difunts ha canviat també perquè avui molta gent és incinerada, n'hi ha menys costum de visitar cementeris, etc. Però el més important del canvi del Dia Tots Sants és que a partir del migdia del Dia Tots Sants venia el que es denominava la Nit de les Ànimes. I la Nit de les Ànimes es vivia intensament en totes les poblacions. A partir de les 3 de migdia començava a tocar el vol de difunts, el vol de dol, i normalment en totes les poblacions s'organitzaven unes processons que eixien de l'església acompanyant a un Crist, eixien en processó resant el rosari per els carrers fins al cementeri. Allí en el cementeri es congregava pràcticament tota la població,
en el cementeri el capellà resava el respons, cantava el conegut Liberame Domine en llatí, que era un poc seguit per tota la població, i després es retirava, però la gent permaneixia en el cementeri, anava visitant els diversos carrers, les diverses famílies, la gent en les seues caires estaven sentats davant de les seues casetes i venia eixa, passar les famílies, passar, saludar-se uns altres, era inclús ocasió de veure's una volta a l'any, persones que venien de fora i que saludaven, hi havia això. Però a partir es fa de nit en seguida, són mesos que es fa de nit en seguida, venia la celebració d'un rosari que es feia per les ànimes per els carrers de la població. Algunes famílies també es reunien en casa, visitaven les persones majors i en les cases es resava el rosari. Però el que es feia públic, sobretot, era un rosari públic que es feia per la població per a demanar per les ànimes. I en aquest rosari públic, en el cas concret de Beniopo, per escenificar-ho com ho conten, perquè jo no ho he conegut, el que ens conten les persones que ho han viscut, anava el mateix Crist que per la vesprà havia acudit al cementeri i anaven la gent en una espècie de professó resant el rosari en llatí i anaven un parell d'homes en dos cabassos arreplegant almoina per les cases i la gent donava productes de la terra. O sigui, normalment no donaven diners, donaven productes de la terra. Què tocava? La dacsa. I ara tocaven les carabasses, doncs donaven dacsa i carabasses. I llavors tot això anava a parar a un carro. Del producte de la venda de tota aquesta arreplega, arreplegaven els diners que després eren usats per al manteniment de les misses dedicades a les ànimes al llarg de tot l'any. I per això es deia l'almoina de les ànimes. En el real, anaven demanant pel carrer, cridant una limosna per les ànimes. I hi ha altres poblacions de la comarca que ho celebraven també d'aquesta manera. Els xiquets, què feien? Seguien la professó on arreplegaven per a les ànimes, es fixaven en les cases, que eren poc generoses a l'hora de donar, i aquestes cases eren les que tenien assenyalades on havien d'actuar. Llavors, com actuaven? Pues, lligaven els filets d'esperners de les portes, tocaven a la porta, eixia l'ama de casa o eixia la persona i cridaven les ànimes, les ànimes! I es creava una situació d'ensurt, no?, al voltant d'aquest tema. Per tant, corrien el poble divertint-se d'aquesta manera. Però feien altres coses, agarraven, per exemple, caragols, i posaven una torçuda en oli i encenien una llumeta i se n'anaven a una sequiola que més estaven regant i soltaven el caragolet que anava surant per la sèquia i aquesta nit era nit que no deies d'eixir a regar perquè corries el perill de que t'isgueren les ànimes, sobretot en els llocs pròxims al cementeri. Però fins i tot anaven a agarrar uns escarabats, així buscaven uns escarabats en la muntanya, especialment grans, que permetien posar-los una espècie de caneleta encesa damunt. I buscaven qualsevol forat de la casa, en la portella o el que fora, i la mollaven, de manera que els propietaris, en un moment determinat, a fosques, perquè tot no hi havia llum elèctrica o n'hi havia poca llum, i veien una llumeta desplaçar-se, ja estan les ànimes, ja estan les ànimes ahí. Per tant, era una nit de gent que es tirava un llençol damunt i es disfressava de bobota, i eixia a qualsevol, i, per suposat, és la nit en el que hi ha molts contes i moltes històries que conten d'eixa nit, de gent que se n'anava a regar, de gent que se n'anava al camp i els apareixien per la nit les ànimes, i, per tant, és una nit també de celebració. O sigui, encara està el cementeri de Beniopo, avui en dia podem dir que és un solar, sí. Però si vols el visitem. Molt bé. Emili, estem en l'antic cementeri de Beniopo i bueno, es dona el fet que encara n'hi ha restes de persones així soterrades. Sí, sí. Així, tot el que és el subsol estan els nostres avantpassats. Així estan soterrats els nostres avantpassats perquè quan el cementeri es va clausurar i es va demolir, es van demolir les casetes i tot el que era en superfície es va demolir. Així queden, de les quatre tanques, ne queden dos i encara es veuen les restes
de com estaven situades les tires de casetes. Però el que està en el subsol està perfectament com estava. Tots els que estaven en casetes i tenien la seva làpida identificables, ja tots estan traslladats al cementeri de Gandia, es van traslladar. I només els que estan soterrats en terra s'han quedat ahí. Per tant, jo puc dir, per exemple, que els meus abuelos estan enterrats al cementeri de Gandia, però els meus rebesavis estan enterrats així. És a dir, que d'una generació a una altra, d'ahir cap arrere, totes les diverses generacions anteriors estan soterrats així. Sobretot al llarg del segle XIX estan tots soterrats així. El retorn de la parròquia ve així, fa un xoc de resurrecció, i n'hi ha gent que conserva ja memòria, que encara ve i és fàcil trobar-te el dia de Tots Sants uns gerros en flors, alguna creueta, perquè n'hi ha gent que encara té aquest respecte, encara manté aquesta fidelitat a l'espai. Això és un espai que dins del Pla General de Gandia està ordenat com a sòl urbanitzable, en aquests moments no programat. El que cabria esperar és que fora una espècie de plaça, que aquesta plaça conservara aquesta memòria i ja està, i que formara part de l'espai. Ja que tindre present que en moltes ciutats, sobretot només pensem quan anem a França, els cementeris estan en el centre de les ciutats, estan rodejats d'urbanització. I així que més un espai verd i tal, podia ser una zona verda bonica que conservara aquesta memòria de lo que havia estat el cementeri de Beniop. La història d'este cementeri comença com la resta de camps sants de la comarca amb les lleis napoleòniques. La gent l'han enterrat històricament, després de la creació de les parròquies, els enterraven en la mateixa església. A l'església hi havia un fossar, o bé dins de l'església, o anexa a la mateixa església, hi havia un fossar on anava tota la gent del poble, els enterraven ordinàriament allí. Van ser les lleis napoleòniques de principi del segle XIX que van obligar, per un tema de sanitat, a traure cementeris de les esglésies. I és quan les poblacions van acondicionar un espai i van començar a enterrar en terra. Generalment, durant tot el segle XIX i una part important del segle XX, la gent anava directament a terra. Així, en este cementeri, esta cara d'ací era l'única que tenia. A partir de l'època del còlera de Beniop, 1880 i pico, començaven a veure's les primeres anotacions escrites de que la gent ja anaven a les casetes. I és a partir d'ahir que ja, fins als anys 60... Este cementeri es va clausurar en 1980. Van deixar d'enterrar en ell sobre 1971-72, que crec que és l'últim soterrar d'ací. I la veritat és que en aquesta època ja a terra no anava ningú. Només anaven, recordo el cas d'una dona curiosa que estava enterrada al centre del cementeri, que ho va demanar expressament, perquè encara existia eixe, és un condicionament cristià també, de que el cos vol terra. Llavors la gent diia, el cos vol terra. Hi havia gent que s'ho demanava, volia anar a terra. I fins i tot, en alguns casos, en alguns pobles, n'hi havia gent que demanava ser enterrat a la porta del cementeri, perquè tots els que entraren el xafaren. És una cosa curiosa, però n'hi ha alguns casos que m'han contat en algunes poblacions de la comarca que demanaven aquesta qüestió. És a dir, volien que quan tot el món que entrara en el cementeri es xafaren, és a dir, el cos vol terra. En el cas de Gandia, ja que tindre present, utilitzen el que avui és el carrer Pinet, vora el barranc de Beniopo, des del seu terme, allunyat, sempre es busca un lloc allunyat del centre de la població, i allí es construeix el cementeri que va funcionar al llarg de tot el segle XIX i a vora mig segle XX, o sigui, als anys 50 encara existia, encara anaven traient a poc buidant, perquè allí es va fer un procés semblant així, es va buidar tot i després es va clausurar. Bé, el tema és que en Gandia, a diferència dels pobles, Gandia i Tavernes, normalment no feien eixa provessó el dia de Tots Sants, acudint, perquè hi havia molta distància. Però la gent sí que acudia a peu i feia un seguici de gent, com una provessó de gent cap al cementeri, de tal manera que en el carrer Sant Enric hi havia tanta quantitat de gent passant que es muntava un porrat el dia de Tots Sants i el dia de difunts hi havia un porrat
els porrats típics de la Safor, de llepolies, de torrats, de torrons, propis de l'època, castanyes, etc. De manera que eixe dia era sagrat passar per el porrat del carrer Sant Enric. No tenim porrat avui en el carrer Sant Enric, però sí que deixem a Emília Beniopa i ens dirigim cap al cementeri de Gandia. Després de 100 anys, el cementeri de Gandia està quedant semenut. De fet, ara estan construint-se 120 nínxols en la zona nova del cementeri, encara que això sí, és l'únic espai que quedava per ampliar. A partir d'ací, l'Ajuntament haurà de pensar com ampliar este cementeri, que ja no té més espai disponible. Hi ha moltes persones a les quals es dona respecte visitar el cementeri, però hi ha altres que l'han de visitar tots els dies, fins i tot per treball. És el cas de Benito Mejías. Ell, al estar en el cementeri, el que sent és... Aquí paz. Aquí paz. Realment és un sitio tranquilo. És un cementeri normal. Paz, claro. Al contrari que puga semblar, per a Benito és un treball que fa gust, fins i tot comenta, li ha canviat la seva filosofia de vida. Te das cuenta que la vida es más corta y hay que disfrutar un poquito más porque tristemente lo vemos todos los días. Ben és cert que viu moments durs acompanyant els familiars i molt dur va ser també la pandèmia. Y hemos visto muchas cosas, sobre todo gente que iba en nichos nuevos, que moría de COVID, que venían familias y te decían que no pudieron entrar, a lo mejor al principio, al cementerio y no sabían dónde estaban enterradas. Ya ve cómo se lo explicaba, bueno, se lo explicaba porque lo tenemos todo apuntado, todo bien, pero claro, te da pena decir, ostras, mira, no puedo despedirme de mis familiares. Treballar en el cementeri també té els seus moments curiosos perquè es troben, fins i tot, restes de rituals. Aquí en el cementerio, pues sí, berenjenas, cosas de esas raras, cosas así, sobre todo suelen poner unas puertas, poner una cabeza de gallina, de gallo, o y tirar moneditas, claro, lo tenemos que retirar enseguida. Fins ací este programa especial de Telesafor en el que hem volgut parlar de la mort d'una forma natural i sense tabús, perquè com diu la Txema Xor, més tard o més pronte, a tots ens arriba.